Nosaltres, per exemple, vam escollir Guirigall perquè quan vam anar a les Porcassovetes ens va agradar molt que ens comentessin o que ens preguntessin i s'interessessin pel nostre horari. Com a dir, no serà un horari estricte de tal hora a tal hora, sinó que jo vaig entendre com una certa flexibilitat amb això d'acollides i tal, en el que poguessin, clar. I llavors això és un punt molt a favor. Després, les instal·lacions són noves i ens van agradar molt. I també ens va agradar molt el tema de l'anglès, que comencés a iniciar-se amb un altre idioma, sobretot l'anglès, que considero que és bastant important, ja que català i castellà entre unes famílies i altres ja ho parlaria. I llavors, mira, en començar amb l'anglès així com una mica més en profunditat, i nosaltres la veritat té 3 anyets i ho hem notat molt, i llavors va ser com acabar de dir, doncs vinga.